La història del Centre de Lectura de Reus, entitat cultural senyera de les comarques del sud de Catalunya, no s'explica sense el mecenatge d'Evarist Fàbregas i Pàmies, nascut a la capital del Baix Camp l'any 1868. Fàbregas va ser president i copropietari del Banc de Reus, fundat el 1862, i amb els seus socis, els germans Recasens, el va convertir en l'entitat financera líder a Catalunya i en una de les 4 més grans de l'estat espanyol. La història de Fàbregas i el Centre de Lectura de Reus comença l'any 1916. El Centre de Lectura, fundat l'any 1859 per un grup de menestrals, havia estat creat per a donar resposta a una demanda social que l'estat espanyol desatenia sistemàticament: l'alfabetització de la nombrosa classe obrera de la ciutat. En aquells moments, Reus era, demogràficament i econòmicament, la segona ciutat de Catalunya. Durant el seu primer mig segle d'existència, el Centre de Lectura de Reus va fer un viatge que semblava inacabable a través de diversos locals situats arreu de la ciutat. No era tan sols una qüestió d'estalvi de costos, sinó també de capacitat. El Centre de Lectura de Reus va anar creant diverses seccions, com la coral o la d'excursionisme, que van multiplicar la massa de l'entitat. L'any 1916, Fàbregas va comprar un gran edifici al carrer Major de Reus i el va donar al Centre de Lectura. També va pagar les reformes necessàries per a encabir-hi, per exemple, una gran biblioteca que es va nodrir de les donacions de diversos prohoms de la ciutat, com la d'Eduard Toda, mecenes de la restauració del monestir de Poblet, o per a instal·lar-hi els estudis de Ràdio Reus, emissora pionera a les comarques meridionals del país. La nova seu va ser inaugurada l'any 1921 pel president de la Mancomunitat, Puig i Cadafalch. Des d'aquell moment, el Centre de Lectura no tan sols ha estat un gran centre cultural al servei de la societat de Reus, sinó que ha estat també un gran generador d'activitat cultural que ha repercutit de forma molt beneficiosa sobre l'activitat econòmica de la ciutat.